Hola, us volem presentar l'impressionant llibre Les fantàstiques aventures d'una colla d'amics que hem escrit tota l'escola junta, des de l'alumnat de 3 anyets fins al més gran. Esperem que us agradi. Hi havia una rabosa ràpida i intel·ligent que vivia en una cabanya al bosc on jugava amb la pantera. Jugaven al pilla-pilla, a la pelota i a amagatall. Una nit van eixir a córrer i es van perdre. Per a tornar a casa van seguir les seues petjades. De camí es van trobar un lleó. El lleó es va fer amic de la pantera i la rabosa i va decidir ajudar-los. Formaven un gran equip. Al tornar a la cabanya van escoltar un soroll. Era una cascada i al assomar-se van veure un peixet atrapat amb una mascareta. Per tal d'alliberar-lo es van llançar per la cascada. Van alliberar el peixet, però el corrent del riu era cada vegada més fort. Un mariner que navegava cap a la mar els va rescatar. En arribar, la rabosa, el lleó i la pantera van nedar i bussejar amb el peixet. Allí van conèixer al Pol Gustavo. Tota la colla anava per l'aigua, quan es van trobar amb una estrela de mar màgica i patapim patapam li va donar màgia a Gustavo per a poder respirar fora de l'aigua. Els altres animals es van quedar bocabadats per veure el nou poder de Gustavo. Se'n van anar a buscar nous amics. Darrere del bosc hi havia una zona contaminada on hi havia plàstic i un gran llac, però estava ple d'animals morts. Els amics estaven molt tristos, fins que van trobar un os bru que estava netejant la zona i tots junts es van ficar a llevar els plàstics i a rentar el llac. Al netejar-lo, van veure un cofre al fons i el van obrir. Es van quedar sorpresos al veure muntanyes de monedes. Anaven a repartir-lo, però una granota que passava per allí va dir: «Qui agafi aquest tresor tindrà mala sort per tota la vida!» Frac! Li van fer cas, es van anar i el van deixar, però el que no sabien era que la granota es va quedar amb el tresor. La granota es va penedir per fer eixe mal acte i va repartir els diners del tresor per a organitzar una meravellosa, colorida, al·lucinant i flipant festa. I conte acabat, el pintor Castell està encantat.